El final trist i cruel de la història que avui recordem el coneixem tots i totes. Mort, desolació, pobresa i penúries per a aquells que es quedaren, però també per a tots aquells que haurien de fugir, perseguits per les seues idees o pel seu passat, que es convertirien en exiliats, en refugiats. Avui, quasi 80 anys després, ens trobem amb aquest mateix drama humà que colpejà en el passat el nostre poble, però en el món globalitzat actual i en les nostres pròpies fronteres. Avui som nosaltres els espectadors d'eixes imatges que tornen a estar tristament d'actualitat. Els que no podem restar impassibles front a tots eixos refugiats i refugiades caminant sense alè a la recerca d'una mínima esperança. I tampoc la nostra música, com a part tan important de la nostra vida, pot ser aliena a aquestes problemàtiques. Per això, el nostre amic Paco Medina va composar la cantata Caminem sense papers, reflexionant al voltant d'aquestes tràgiques situacions. En ella trobem cançons com aquest, Si tu no tens país, que es fan avui més necessàries que mai.